Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del Grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente. Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una edició, avui un tant especial de la cafetera, perquè anem a fer un monogràfic. Tenim un convidat molt especial, una persona que volem que ens conte de primera mà, de primera valoració, que és el que està ocorrent en els temes puntuals de la nostra ciutat. Consequentment, ja poden adivinar que estem parlant de l'alcalde de Gandia, de don Arturo Toró Gisbert. Bona nit, benvingut. Molt bona nit, gràcies per convidar-me. I, bueno, ja sabem, nosaltres el que tenim que dir, i a més ho diguem en la mà en el cor, és que en aquesta entrevista no hem pactat una sola pregunta. És a dir, que ix cara al bou, el senyor Torró, sense saber per a on li tenen que vindre els preguntats, que farem també ja després de conèixer el nostre analista polític, don Alberto Pina. Bona nit. Hola, bona nit i encantat d'estar en vosaltres, encantat d'estar en tu, Juanjo Pérez, i sobretot encantat d'estar en l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, el qual no l'han tingut mai en esta nova etapa de la cafetera. Fa dos anys i mig que és alcalde i és la primera vegada que el tenim en la cafetera. La setmana passada des de Punta del Este en Uruguai i esta setmana des del nord argentino, des de Santiago del Tucumán en Argentina, vos salude i evidentment és un autèntic plaer estar en vosaltres i en la nostra audiència. Bona nit i endavant, Juanjo. Pues, com es diria en el món de la pelota valenciana, cavallers, va de bo, don Arturo. Primera qüestió, si li pareix farem una qüestió cada un de nosaltres i li agraeix ja d'aquesta valentia que ha demostrat en estar així sense saber absolutament res del temari. A veure, vostè està d'acord que en el tema de la política, això que es diu ara que difama, que algo queda, que pareix ser que és el que està fent l'oposició? Bueno, pues yo pensé que es un error porque al final los políticos son todos y al final la gente va a ver que tiramos los trastos unos a otros, sense trellar no té massa sentit. O sea, denunciar y fiscalizar, per això està l'oposició, però contínuament, però no és d'avui, és de fa ja més de 4 anys, estar contínuament centrats en la figura d'Arturo Torró i intentar difamar, intentar... I en la vida m'han tirat als tribunals, que jo sempre dic, si n'hi ha alguna cosa, tireu als tribunals, però estan contínuament, per què? Perquè ells el que volen és mermar la meva persona i bueno, ja es va eixir mal en les eleccions passades i continuen. Jo ja li ho he dit al senyor Mascarell, li ho he dit al senyor Orengo per activa i per passiva, que baixeu les formes que la gent, els ciutadans, se mereixen un respecte i no podem estar en ixe sarp a la grenya. Jo ja vaig dir, ja fa almenys 6 mesos, que no anava a entrar més en aquests temes, que jo no vaig entrar en la meva política així. S'ha fitxat al Partit Popular i al meu govern per a portar la ciutat endavant i el que hem de fer. Si ells veuen que hi ha alguna cosa que estem fent mal, si veuen que n'hi ha el que vulguin, poden eixir i denunciar, que per això estan, però també estan per portar idees. No sols estan per estar tot el dia, perquè si vostè analitza què és el que ha passat en els últims mesos, doncs n'hi ha una factureta de no sé què, un tal, i estan tot el dia, però no he vist encara ninguna proposta de dir, bueno, doncs anem a fer alguna cosa. I si l'audiència i els que estan sentint-nos, bueno, doncs veu què és el que han fet aquests dos anys, bueno, estan en contra que portaren concerts a la playa, estan en contra que portem els bous, ara estan en contra de que hagin fet les boleres que s'han fet en la platja, estan en contra del retén de policia. I la meva pregunta és, què haven fet aquests senyors? Perquè estan en contra de tot. Entonces, nosaltres estem treballant, anem a seguir treballant, i, entre cometes, anem a passar de... jo, personalment, perquè si no estaria tot el dia en ell, ja vaig fer el que tenia que fer, que era portar el senyor Orengo als tribunals, perquè difamar, poden difamar tots, però insultar més encara. Però jo no estic dispost a que este senyor,
que de més hauria tindre unes formes més correctes, perquè ha sigut alcalde d'esta ciutat, pues bueno, té que anar un poquet en cuidado i no estar tot el dia insultant, i hasta així m'ha arribat. I jo, per això dic que ho vaig tancar quan vaig portar als tribunals, el jutge dirà el que tinga que dir, i jo me dedique a que aquesta ciutat pugui ser el que té que ser, que és una capital, la capital de la comarca de la Safor, i una de les millors capitals de la Comunitat Valenciana, que és el que tenim que treballar. Don Alberto. Senyor alcalde, al fil de lo que vostè està dient, vostè creu que un senyor com el senyor Orengo, l'exalcalde de Gandia, José Manuel Orengo, que ha perdut les eleccions de manera clamorosa, que va perdre aquestes eleccions passades, deu de seguir en política o quan uno perd, senzillament, senyor alcalde, deu de retirar-se? I si no s'ha retirat de la política el senyor Orengo, senyor alcalde, per què pensa vostè que és? Perquè, desgraciadament, no té ni ofici ni benefici? Bueno, jo ja ho he dit, ho vaig dir per activa i per passiva. El senyor Orengo a esta ciutat l'ha deixat molt mal parar. L'ha deixat bueno, pues en uns deutes que són impressionants. En un altre país no podria continuar en política, però en este país les coses són com són i, bueno, i ahí està, ara està de diputat, però el que jo sí que veig és que hauria dedicar-se pues, més a la seva tasca de diputat. No vindre, crear mal ambient, me consta que els companys de grup ja no tenen ganes de que vinga massa per ací, perquè la imatge no és la millor per al Partit Socialista, però ell ve i té aquest rencor i aquest odi d'haver perdut. Però bueno, ja que té l'ESCOM com a diputat en Diputació de València, pues que treballi en Diputació de València, si vol vindre, però que vinga a aportar. A mi m'agradaria que ell fos un interlocutor entre Diputació, que vinga i que porti coses, que arregli camins, que no sé, que però encara no ha aportat res des de la Diputació de València, que ve a insultar. Jo crec que està fent un flaco favor al grup socialista i així no me costa que n'hi ha algú, més d'un dins, que ja no li agrada aquesta política d'insultar, insultar contínuament a l'alcalde, a més en la seva persona, i insultar a concejals directament de la seva persona i que hauria aportar alguna cosa. Jo estic segur que en un altre país el senyor Orengo no podria seguir en política en el desfalc que s'ha fet en la ciutat de Gandia. Canviem en este cas de tema, deixem si li pareix de moment al senyor Orengo a banda, però m'agradaria saber quina és la seva opinió concretament dels sindicats en general, però, ojo, de la UGT Gandia o de la Safor en concret. Bueno, nosaltres vaig a sempre el respecte per a tots els treballadors apuntats a qualsevol de sindicats que hi hagin i de sindicats, però el que nosaltres sí que tenim que tindre clar és que així les regles de xoc són per a tots igual. Nosaltres vam detectar que hi havia uns convenis per a tots els sindicats que estan en l'Ajuntament de Gandia, que són de 12.000 euros, però fora dels convenis hi havia un sindicat que tenia contínuament bueno, pues, prebendes i favoritisme, que era la UGT. I així no ho hem denunciat. I van dir, senyores, així n'hi ha factures de dinars, factures de mailings, de folletos, de bidonor, d'hotels, que els altres sindicats no ho tenien en llamar l'atenció. Des d'Economia ens ho passaren i, entre tot, l'únic que li van dir al sindicat UGT que això no estava bé. Però no li ho ha dit l'alcalde de Gandia, ni li ho ha dit el govern de Gandia, li ho ha dit Comissions Obreres. I li ho ha dit el CESIF. O sigui, els ho ha dit els altres dos sindicats que tampoc sabien que hi havia un sindicat UGT que s'emportava, diguem, de forma amagà, ¿vale? Sense estar a la llum pública, bueno, pues contínuament, pues, molts diners, per a pagar dinars i per a afavorir-lo front a altres com Comissions Obreres, que tenia el seu conveni, i CESIF, que tenia el seu conveni. I tots estan en l'Ajuntament de Gandia, i tots representen l'Ajuntament de Gandia. Entonces, este favoritisme fa, que és el que busquen els sindicats, evidentment, pues, que n'hi ha gent més afiliats a un o altre, i això trenca la balança, i molt el que han fet és equilibrar-la. En l'Ajuntament de Gandia, si es dona uno, és uno per a tots, si es dona dos, és dos per a tots, però no anem a amagar i donar-li un sindicat més que altre. Ho han fet públic, i això bueno, pues és responsable el govern anterior, que ho ha de fer pues, hasta la sacietat, però no ha pogut perquè estan ahí les factures i és algo que, vamos, que no anem a tolerar-ho i no anem a permitir-ho. Per què? Pues perquè la democràcia és una regla de xoc per a tots igual. I estos senyors, que sindicato hermano, pues sindicato hermano s'ha acabat. Si no n'hi ha sindicato hermano. Si tots els sindicats són igual. I tant la Comissió sobre me mereix el respecte absolut i els treballadors que estan, UGT me mereix el respecte absolut i CESIF. I per tant no anem a entrar en aquest xoc i evidentment la nostra obligació és denunciar-ho i la d'ell defensar-se, però han vist que en la comissió ha quedat molt clar que sí que van tindre favoritisme per part del govern socialista. Senyor Pina.
Voldria parlar, senyor alcalde, de la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia, perquè només centrar vostè com a alcalde, distints informes interns i externs de l'Ajuntament li van dir que Gandia estava en quebra tècnica. Vostè pensa que això té solució o, desgraciadament, això va hipotecar la vida, almenys, de les pròximes dues generacions venideres? Bueno, la veritat que Gandia té una solució complicada, molt complicada, però jo, tal com anem avançant, vaig veient que poden solucionar-ho. I la solució passa per la deuda a bancs de diferir-la, pues bueno, en més plaç, com faria una persona en casa, en la vivenda. Si té una hipoteca que no arriba al sou per a pagar perquè li han abaixat el sou, com és el cas d'ací, pues entonces tindrà que pagar a més llarg plaç. La diferència ja és que ací en Gandia sempre, sempre s'han ingressat 54 milions. El que passa és que el govern anterior el que feia era demanava carència de crèdits i entonces no pagava capital. Ací no s'ha pagat capital des dels últims 8 anys. Només s'ha pagat que interès, o sigui, que li han fet als bancs, s'han fet un favor tremendo. Claro, ara ve el capital. I, evidentment, nosaltres, en 54 milions d'euros, ni Arturo Torró ni Superman pot pagar 28 milions d'euros cada any en capital més interessos dels bancs. Tenim 54, 22 són de personal, si n'han de pagar 28, són 50, en queden 4. Si la basura val 9, només la basura és impossible. Con lo cual, sí que n'hi ha una solució, està damunt de la taula, la té el Ministeri, i és simplement diferir a 35-40 anys el pago a bancs. Con lo cual, tindrem ja per a inversió i tindrem per a tot. Això és una solució que és l'IOU, en el món de l'empresa o en casa, en el que faria un ama de casa o el que faria qualsevol. El que passa que, en fi, n'hi ha que prendre aquesta medida i anem a fer-la. Jo vaig dir que quan, en el 2015, quan acabi aquesta legislatura, en maig del 2015, jo deixaré l'Ajuntament de Gandia. Evidentment estem passant-ho mal i ho hem passat mal, però també vull dir que ho deixarem en el 2015 per a que vinga el govern que vinga no tinga que patir el que ha patit aquest alcalde i aquest govern en el que ens han deixat. Que torne a repetir, hui per hui, ja no diu ningú que després de Jerez de la Frontera no siguem la segona ciutat més endeudada d'Espanya. Luego, es un I este tema... que li parla no ha fet un crèdit. Això és Esa important. és l'altra, esa és l'altra. Senyor Toro, jo el conec a vostè fa moltíssims anys i ha sigut sempre un ferm defensor de la valencianitat. Pensa que en el Partit Socialista, en este cas, és una espècie de llop amb pell de corder? Sí, no, ara van llevant-se ja la pell del corder, se la van llevant perquè ja es manifesta clarament el Partit Socialista. Bueno, en l'últim 9 d'octubre, que feren la celebració, no van vindre, però no venen al passacarrer, no venen a res. Vale? I després, obertament, ells són del País Valencià, parlen de País Valencià, que és un terme ofensiu, perquè no existeix. I, a més, nosaltres parlem de Comunitat Valenciana, que és el que està aprovat per les Corts. Ells parlen de Quatribarrà, ells no reconeixen la senyera, moltes vegades. I, entonces, en el petit comitè ho fan aixina, i les seues sigles són PSPV. O sea, vull dir, ells, si tenim la desgràcia de vos tornar a governar, vostès van a veure com canvia la pel·lícula i com una altra vegada, com es feia a Cingandia. A Cingandia es promocionava el Correllengua i el promocionava el Partit Socialista i es promocionaven tots els actes que pogueren ser i tingueren aquest aire procatalanista. Vale? Entonces, nosaltres no tenim complejos de res. Nosaltres som valencians, la nostra senyera porta un blau de pam i nosaltres cantem l'himne de València i només estem fent el que se va aprovar en les Corts. Per tant, no crec que n'hi hagi ningú que ens pugui dir res mai. El Partit Socialista sí que és un complejo, una enyorança a tindre un país més gran que no té res que veure en Espanya i estan ahí, bueno, i ahí estan els catalans, el Partit Socialista del País Català, que després els catalans, que ara està bueno, pues immers en una polèmica perquè se confronta contra el Partit Socialista Obrero Espanyol. I ese lío que porten entre mans estan trasladant-lo a totes les comunitats. Però bueno, s'equivoquen de llarg perquè els valencians cada dia tenim més clar què és el que volen ser valencians, la nostra ideologia i les nostres formes. No tenim que imitar a ningú. I això sí, respectant sempre els catalans, els madrilenys, els andalusos, però per sort o per desgràcia, este país està fet pues una sèrie d'històries que cadascú té la seva i cadascú té el seu himne i cadascú té la seva tradició. I això és una riquea d'Espanya, però de cadascú. No tenim que heredar-la del costat. I ben orgullosos que ens hem de sentir. Senyor Pina.
Voldria també, senyor alcalde, parlar de les concessions de l'Ajuntament de Gandia, el urbà, les escoletes, els pàrquings públics, subterrànios, el Teatre Serrano i tantes i tantes coses. Vostè les ha posat totes aquestes concessions, com es diu vulgarment, pates pa camunt, és a dir, les ha revocat totes i les ha tornat a traure a concurs públic, perquè es perdien centenars de milions de les antigues pessetes anuals en totes elles. Ho ha renegociat tot, en definitiva. Expliquem quines són les pèrdues milionàries d'elles quan governaven els socialistes, i digue'm per què en aquest tema ha valgut i moltíssim la pena que vostè siga el nou alcalde de la ciutat de Gandia. Pues bueno, el entrar el grup popular, el Partit Popular i el meu govern, bueno, es fa que tenim que revisar tot el que havia fet el Partit Socialista. I entonces veig que tot, no una o una altra, tot té un dèficit acumulat que és la política dels socialistes. Els socialistes treballen sobre dèficit sempre i per ells tot ha de tenir dèficit. Per exemple, l'Urbà tenia 1.900.000 de dèficit que pagava l'Ajuntament de Gandia per utilitzar l'Urbà. Ara paga 700.000. Les escoletes tenien 1.800.000 de dèficit. Ara tenim 220.000. El Teatre Serrano, que tant s'ha queixat, i n'hi ha algú que es queixa i que es rasga les vestidures, totes les funcions que estan fent-se ara, totes estan plenes, i tenim el dèficit pràcticament zero. El Teatre Serrano es costava 2 milions d'euros, quasi. Entonces, els pàrquings, que ara estem en ello, tenien un dèficit per cada pàrquing, el que es diu un pago per a poder cobrir l'umbral de rentabilitat, és a dir, un empresari es queda al pàrquing i nosaltres paguem si no equilibra els seus comptes i nosaltres paguem la diferència. Així, el meu xiquet també s'ha quedat els pàrquings de Gandia. Llavors, això són 2 milions d'euros més. Vostè fixa't tot el que estic dient-li, són 2 milions més 1.800, més 1.200, més tal. Ahir estem parlant de 6 o 7 milions d'euros només en dèficit. Dèficit que nosaltres els han reduït a no arriba 500.000 euros. Ara estem en el tema de pàrquings, que en breu anem a solucionar-lo, però és impossible contínuament en aquests dèficits poder arribar a equilibrar els comptes. Per això jo he dit i repeteix que en el 2015, en maig del 2015, aquesta ciutat per primera vegada en els últims 20 anys podrà començar a tindre els deutes equilibrats. Els comptes equilibrats i un pressupost coherent. Així se feien pressupost de 95 i 100 milions i se'n recaudaven 54. Jo li vaig demanar a Tesoreria, li vaig demanar que me passara per favor els ingressos que havien des de fa 5 anys darrere. Tots són els mateixos, 53, 54, 55, tots els mateixos. Claro, no podem gastar-nos en 70, que és el que es feia en... I és una pena que hagi perdut els cànons de l'Auia, 55 milions tirats a la basura, gastats en factures vàries, i que hagin tingut, bueno, pues el despilfarro que s'ha tingut en un govern socialista, que és lo normal en els governs socialistes, o sigui, el despilfarro continu, basant-se en que la riquea es té que repartir, i ahí és el gran error. La riquea forma part de Ciutadans de Gandia, i la millor riquea és portar els comptes que correspon, tindre els jardins com cal, arreplegar la basura i fer el que tinguem que fer perquè una ciutat estigui neta i evolucione. No sé el temps si li pareix el fil dels pàrquings, perquè bueno, vostè va aixir a la llum pública dient que volia rescatar-los perquè el dèficit és realment agobiant i, com vostè bé ha dit, bueno, jo també munte un negoci així, si acaba la temporada i perd diners i a mi ve un senyor, el meu veí, i me'ls refà, pues, des de luego jo no munte un negoci, munte 32. Però això de rescatar els pàrquings, pensa que ha calat en l'opinió pública? Perquè, clar, el comunicat del Partit Socialista deia que es gastaran 27, però no diuen què és el que es perdrà en aquests 50 anys. Bueno, el govern socialista sempre enganya i menteix, ¿vale?, per a buscar. Si nosaltres paguem 2 milions d'euros tots els anys de dèficit de pàrquings i n'hi ha una concessió de 50 i alguns de 75, bueno, pues la gent que traga números, que faça números. Si aquests 2 milions anàrem i demanàrem un crèdit, faríem 7 pàrquings més. O sigui, és el timo de l'estampeta de cara al veí. El que passa és que el senyor Orengo i el Partit Socialista tenien la forma de fer, pues bueno, fent equilibris econòmics continuos, però en benefici de l'empresari que es queda el pàrquing. Que jo no dic que es tinga que ajudar, però, hombre, d'ahir que tinguem que pagar 500.000 euros per cada pàrquing, estem pagant 2 milions d'euros per els 4 pàrquings que n'hi ha, i en 2 milions d'euros podien fer-li a la ciutat 5 pàrquings més. O sigui, no té molt de sentit.
però els números eixen sempre fan aixina. Ara estem parlant, i perdona que l'interrompisca, avui en una notícia que ha vist que ha eixit per ahir, que el Buo anem a pagar 600, no sé quants, 1.000 euros que està insonoritzat tot. Yeah. Com fan ells els càlculs? Ahir n'hi ha un alquiler de 1.100 euros a 20 o 25 anys i sumen els 20-25 anys i ho tiren ahir damunt de la taula. Claro, jo penso que és una falta de respecte a la ciutadania. La ciutadania sap massa com s'interpreta. Un lloguer de 1.100 euros no pot sumar els 20-25 anys i dir sol que ens costarà. Hombre, això no és... Però bueno, este és el Partit Socialista i la gent ja va coneguent-lo i la gent sap on ens ha portat, a la ruïna que ens ha portat, i és coherent en cada un dels membres que n'hi ha en el Partit Socialista, perquè tanta culpa tenen és que han fet això, com és que avui estan assentint i segueixen deixant que el senyor Orengo i el resto del Partit Socialista siga criticant, sabent ells que estan enganyant a la ciutadania de Gandia. Senyor Pina. Alcalde, voldria parlar també, si li pareix, d'un altre tema que en el seu moment va ser un tema estrella, que és la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Perquè vostè, quan va decidir traure a Gandia de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, els socialistes i els nacionalistes del Bloc Nacionalista Valencià Compromís ens van intentar fer creure a tots els ciutadans que algo molt gros anava a passar, com a que Gandia, per exemple, pues, anàvem a disfrutar de menys servicis per a seus ciutadans. Avui, mesos després d'eixa decisió de traure de vostè a Gandia de la Mancomunitat, la vida segueix, Gandia segueix disfrutant exactament dels mateixos servicis o millors i ens hem ahorrat moltíssim diners en eixe ente inútil i caríssim que és la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Alcalde, per què tanta mentira de l'esquerra en general i tant de despilfarro inútil de diners per part dels socialistes i dels nacionalistes, per exemple, en aquest tema també, a la Mancomunitat de Municipis de la Safor? Bueno, en el tema de la Mancomunitat és la gran mentira. L'altra gran mentira que tenen no sols els socialistes, sinó també els del Bloc, que conjuntament es reparteixen la Mancomunitat i ahir intenten fer-nos veure als ciutadans que és necessària. Nosaltres els vam dir que continuem en la Mancomunitat en dues condicions. Primera, que ha guanyat la Mancomunitat és el Partit Popular, té que tindre un president del Partit Popular, perquè les polítiques del Partit Popular no són ni les del PSOE ni les del Bloc, no són, per sort, per a els que disfruten de polítiques de liberals del Partit Popular. I l'altra, perquè ara en aquest moment n'hi ha un president del Bloc, un president del PSOE i un president del PP. És impossible que aquestes tres persones arriben a acords, perquè la base ideològica que es forma és totalment diferent. I segon, nosaltres també vam demanar que se reduïren els costos i s'ampliaren els servicis. N'hi ha molts servicis que té que fer la Mancomunitat, però aquests senyors no els aborden. I es reduirà personal, n'hi ha molt de personal en la Mancomunitat que pensem que per servicis que dona no són suficients. O crear un altre ente, però que sigui molt més pràctic per atendre les ciutats menudes. I tot això que ha demostrat, de fet, alguns alcaldes en petit comitè ho comenten, que és, que és la fórmula que s'hauria d'adoptar. El que passa és que jo torno a repetir, no vaig a tirar un euro de Ciutadans de Gandia, perquè Ciutadans de Gandia no ens aprofitem de res de la Mancomunitat i del que ens aprofitàvem ho pagàvem. Entonces, ho van deixar molt clar, que o canviava les regles del xoc o treballàvem com teníem que treballar. Per exemple, la Mancomunitat podia començar a treballar en tot el servici d'aigua potable de tots els pobres i fer mancomunat este tema, com ho tenen altres llocs, o mancomunar tot el servici de neteja d'edificis, o mancomunar mil coses que pot fer la Mancomunitat en forma, diguem-ho, que siga pràctica i que siga real. Però no tenen interès. No tenen interès per què? Pues perquè ells saben massa que la Mancomunitat està a mínims mínims i que a Gandia no li aprofita. I nosaltres estem pagant uns diners i damunt que el govern anterior portava 2 anys sense pagar, que nosaltres, este govern, se va posar al dia i estem pagant, i hem pagat damunt els senyors del Bloc i del PSOE, ens criticaven. Pues, com diu el dicho, pagar i plorar, que estiguen ells. Bé, entrem en l'última qüestió d'esta primera part, senyor Torró, i m'agradaria que, en este cas, no parlarem directament de l'oposició, sinó de part de l'oposició, perquè vostè sap que el Partit Socialista està traient els endollats, que diuen ells, els enxufats, que diríem nosaltres, i no pensa que ja ha perdut el rumb un poc? Bueno, jo ahir me sorprenia. És més, vaig a dir-li, ahir va haver un membre del grup socialista que me va dir que lamentava el que havia entrat, perquè va entrar un xic que han contratat, no vaig a dir el nom, a mitja jornada, per a uns temes que, a més, no té ninguna tendència del Partit Popular. Entonces, la meva pregunta va ser, entonces, tot el que contrata l'Ajuntament té que ser enxufat?
Ah, claro, perquè aixina van treure, que me va saber molt de mal i va vindre al meu despatx, l'home molt ofès, de Protecció Civil, que va ser votat en una assemblea. O sigui, que nosaltres no tenim ni idea de qui eixia. I van eixir traient-lo com a enxufat. O sigui, el Partit Socialista en aquests moments està, una de dos, o no veu res important que puga atacar-nos, perquè tot el que trau és, me trau que jo havia estat en un hotel 388 euros, i després resulta que s'enganya i no era una suite que diuen, eren dues habitacions i, a més, en estàndard, en un hotel de 4 estrelles, però tinc la valentia i estan en aquests temes i estan ahí, però jo penso que la ciutadania espera alguna cosa més d'una oposició. O sigui, una oposició ha de confrontar contínuament, o té que fiscalitzar, o té que aportar idees, que és el que tots estem esperant. Quina és la idea del Partit Socialista? O sigui, ara que han fet el Teatre Serrano, diga vostè què és el que vostè faria en el Teatre Serrano. No mos diga que faria el que faria, que és beneficiar a un grup del Bloc i del Partit Socialista pagant-li ahir per a que haveren treballadors que desenvolupaven per al senyor Boix la faena des del Partit Socialista, que això ja ho han denunciat. O sigui, el que volen és, bueno, pues seguir, però no van a trobar mai, mai, ja li dic jo, no van a fer ninguna denúncia que tinga calat, perquè és que no n'hi ha. Este grup popular i este govern popular està treballant dia a dia i està contratant moltíssima gent, moltíssima gent. Després es queixen que si, bueno, que si el paro puja, baixa o, com diríem, abuela, toca la marraixa. Una brevíssima pausa i tornem a més qüestions amb l'alcalde de Gandia, el senyor Arturo Torro. Bé, doncs tornem amb tots vostès, continuant fent-li aquestes preguntes a l'aire, que el senyor Torró desconeix, per a que mos les conteste i que ens passi al dia de tot el que està ocorregant en temes puntuals de la nostra ciutat. Com l'última qüestió li l'ha fet jo, li toca al senyor Pina. Bueno, alcalde, voldria parlar, si li pareix, també d'un tema espinós, diria jo, que és el tema de la televisió, perquè vostè va tancar Gandia Televisió i ha guanyat el xuit en els tribunals. Per tant, res tindrem que pagar d'indemnització per una televisió que era ruïnosa, Gandia Televisió, per a tots els gandienses, i que no feia, a més, aquesta televisió una altra cosa que estirar-li la xaqueta, o com vulgarment es diu, lamer-li el traserillo a l'exalcalde Orengo i a socialistes. Jo, sincerament, me sent feliç, molt feliç, perquè vostè hagi tancat Gandia Televisió, però li diré que també me sent feliç perquè ara es vaig a tancar una altra televisió ruïnosa com és Canal 9 i ojalà per mi es tancaren totes les televisions autonòmiques i nacionals de titularitat pública, incluïda Televisió Espanyola, perquè totes, alcalde, sense excepció, són una ruïna econòmica per al nostre país. Vostè, alcalde, què pensa de tot això? Bueno, jo me quedé un poquet a meitat camí, me quedé a meitat camí. Per exemple, en el tema de Gandia Televisió, evidentment és una televisió que tenia un gasto impressionant, quasi 2 milions d'euros, el que m'ho han detectat, el que han detectat anual. Estic segur que hi havia molt més, però el que m'ho han detectat i que es pot detectar. Quasi 2 milions d'euros. Una televisió en 500, 400, 600 mil euros es pot fer perfectament a la ciutat de Gandia, tindre els ciutadans informats i no fa falta tindre aquesta despesa. I jo soc partidari de que la televisió, evidentment en Gandia, sigui com és ara, doncs és una televisió externa i el que la fa més plural i el que realment el govern no té que dedicar-se a fer televisions, té que dedicar-se a el que té que dedicar-se, que és a governar. Nosaltres vam patir Gandia Televisió, jo vaig patir personalment i tinc que dir així que, per això està demostrat, que el dia de la reflexió de les eleccions estava passant-se un programa de tertúlia on era contínuament el candidat del PP, si guanya farà això, el dimoni. Però és que el dia de les eleccions van passar el programa més de 25 vegades. Per si algú no l'havia vist, veig era, i si tenia alguna duda de que anava a votar Arturo Torró, bueno, pues ho tinguera clar. Pues tots estos que estaven així, en eixa tertúlia, intentaven que Gandia Televisió seguira perquè sabien que nosaltres l'anàvem, ells no pensaven que la tancaren, ells pensaven que anàvem a fer-la d'una altra forma, però evidentment nosaltres no tenim ningú interès
de que l'Ajuntament de Gandia tinga ninguna televisió. I en quant a Canal 9, jo me quedo en un terme mig. Jo penso que Canal 9 n'hi ha que redimensionar-la. Canal 9 ha sigut un error, en aquest cas, del Partit Popular. Per això les televisions en mans dels governs són molt perilloses. I jo sí que una o redimensionaria el tamany que tinga que tindre o realment la trauria també externa per a que n'hi hagi una televisió valenciana, però que se xue l'empresari els diners i que faci la televisió. On hi ha una fórmula que també s'aposta molt i que jo l'havia fet al principi, és una televisió nacional en desconnexions de 2-3 hores per cada una de les autonomies. Perquè ara està Canal 9, però Telemadrid està ahí, que està en un dèficit superior. I Canal Sur, que diuen que només deu que 80 milions, m'agradaria veure quines són les transferències que li ha fet el govern. El dia que hi hagin les transferències que li ha fet el govern andalús a Canal Sur, superarà, ja ho dic així, i me la xue, en creixents a Canal 9. I no n'hi ha que perdre els nostres companys de dalt, els catalans. Els catalans només este any li han fet una transferència de 200 milions d'euros. 200 milions d'euros en la que està caigent. O sigui, si sumem totes les televisions, avui tenim un dèficit de més de 2.600 milions d'euros. 2.600 milions d'euros en la crisi que hi ha en aquest país, per veure televisió, jo penso que més d'un se ho tenia que fer veure, perquè realment no seran 2.600, seran més de 4.000 quan tinga la realitat. Entonces, els polítics, jo soc el primer, n'hi ha que enllogar-los de curt, i si volen una televisió, que se la paguen per a títol personal, no que vagin i que utilitzin les administracions públiques per a pagar televisions, que jo estic a favor que n'hi hagi televisions, moltes televisions, com en Estats Units, mils de televisions, però que no isguen de la butxaca de ciutadans, en aquest cas d'Espanya. Parlem de manipulacions, senyor alcalde, en lletra minúscula de moment. Jo particularment a vegades al·lucine de coses que veig, i sense anar més lluny, l'altre dia, no fa molt, setmana i mitja, vaig anar a una roda de premsa que es feia, una manifestació, perquè havien despedit a un senyor de Màlaga, eren 10 sindicalistes els que estaven en la porta de Mercadona, i les consignes eren terribles. No vaig a esplayar-me, però li vaig a dir simplement una de les més fluixetes, i és que dia Roig Cabrón, acabes en el paredón o algo així, o obrero despedido, patrón colgado. També vaig estar en una manifestació, en aquest cas, en contra de la llei Wert, i hi havia una persona que portava un ninot que posava Wert i estava penjaet. Vostè pensa que en aquest cas els mitjans de comunicació medeixen en el mateix rasero a la gent de centre dreta que a la gent d'esquerres? Mire, jo he notat i ho he experimentat en les meves carns, les amenaces contínues, les amenaces dins de la sede del Partit Popular, les amenaces en ma casa. Jo he sigut amenaçat en la mateixa diana que han mort molta gent en el País Basc, en ma casa, en l'eixida de ma casa, i jo veig que en aquests moments ens estan anant de les mans. El país està molt crispat, molt crispat, però tots hem d'intentar rebaixar la tensió i també recordar-li a la gent, perquè pareix que així s'han oblidat que fa 8 anys ha governat el senyor Zapatero i que fa 4-6 anys ara el senyor Zapatero sabia que hi havia una crisi i no ho va dir, i va fer unes eleccions dient davant de tota la ciutadania espanyola no hi ha crisi. Quan els alemans veien la crisi se posaren a treballar, però era una crisi menudeta i la pogueren solventar. Els francesos, els americans, nosaltres, gràcies al senyor Zapatero, hem esperat a que el formatge no és que fera olor, és que estigués florit. I llavors, ara és el problema, i tot el problema està solucionant-lo Mariano Rajoy. Però aquests senyors, el que tenien que fer molts d'ells és callar i, per almenys, esperar a veure quins són els resultats de Mariano Rajoy. I n'hi ha una cosa importantíssim, que és internacional i que és un coeficient que n'hi ha que veure. La prima de riesgo estàvem a quasi 700. A quasi 700 quan la va deixar el senyor Zapatero. El senyor Mariano Rajoy ha baixat aquest indicador a 200 i pico. Això és important. Les exportacions estan pujant. Pareix ser que tots els països estan reconeguent-nos com que estem així, però n'hi ha 4 que no els interessa, que no van a veure-ho, que van estar tot el dia crispant. Jo, que ho he patit en la meva carn, jo no diria mai el que han dit de mi com a polític, de mi jo no ho diria mai dels meus contrincants. I jo he sigut en les televisions, en la premsa, en unes difamacions contínues, tant jo
com el senyor Rajoy, com cada un dels dirigents del Partit Popular. I això és el que no es pot permetir. Està en el cas Bárcenas. Ojo, que jo soc el primer, que el tanquen. A clavar la mà, que el tanquen. Però no ens oblidem de l'ERE, de l'ERE d'Andalusia, que estem parlant de 500 milions d'euros. És que Bárcenas és un aficionat. És que és un aficionat al costat d'aquests senyors. Tots. Però el que no pot ser és que en l'ERE vostè veig els programes que n'hi ha de les televisions que directament estan apoyant a governs d'esquerres i d'això no parlen res, d'això no diuen res. I estan que si hi ha una facturita, que si hi ha no sé què, que si este ha apagat la luz de no sé on. Escolta, que hi ha 540 milions de fraudats. Ara estan apareguent en Canal Sur beneficis de la UGT. L'altre dia vaig dir que compraven no sé quants maletins a Xina per tal. Che, bé, això ho tindrà que treure algú, això ho tindrà que dir en alguna televisió. La dreta, i en aquest cas el centrodreta d'Espanya, el Partit Popular, saben molt de fer els deures, molt de traure, però ells ens guanyen molt en verborrea, en escenificar i en fer-se els morts. Això és el que més es va a molts d'aquests dirigents que saben que els culpables de tot el que ha passat en aquest país ho té Zapatero, per no haver vist la crisi a temps. Senyor Pina. Alcalde, dos temes importantíssims per a la ciutat de Gandia. El nou hospital que ja hauria d'estar obert en Gandia i el nou retén de la policia local de Gandia, que també imaginem que ja no tardarem molt. Però per a quan, alcalde? Els ciutadans, aquestes dues coses les volem per allà. Vostè com ho veu, per allà o tardarem en veure-ho? President de la Generalitat, en companyia del conseller Moragues, que és de Gandia i evidentment té tant d'interès com este que està parlant en que l'hospital vagi endavant, i el Consell de Sanitat, que ja s'havien posat els diners suficients i necessaris per acabar l'hospital. I el retén de policia, estem a l'espera que el Pla Confiança, en la seva segona modificació, que esperem siga en el mes de desembre, desembre-gener, firme el decret que té que firmar per a que ens incluïsga dins dels pressupostos, que me consta que van a fer-ho i que començarem immediatament. El que passa és que el retén de policia, el que depèn d'aquest ajuntament ja ho ha fet, que és comprar els terrenos, i per això venerem una parcel·la que teníem, perquè pensem que Gandia té que tindre un retén de policia i en un lloc emblemàtic i el millor perquè la seguretat és clave, i després serà la Generalitat Valenciana la que va a pagar totes les obres del retén. I vull deixar-ho així molt clar, el retén de policia de Gandia el paga tota la construcció, el paga la Generalitat Valenciana. Dic per allò que estan dient tant el Bloc com el Partit Socialista, mos va a costar 4 o 5 milions, no mos costa 4 o 5 milions, sí que mos costava 6 milions el retén que anava a fer-se en la zona de Benirredrà, en sol nostre, i només la construcció no costava 6 milions, i ahir estan els projectes que va fer el senyor Mut i que este alcalde ha replegat per a fer-ho en la zona de l'entrada de Gandia, que és on té que estar el retén, perquè mos controla Santana, mos controla la platja, mos controla totes les entrades, i la policia té que estar molt dignificada per a que també dignifiquin els ciutadans i mos sentim segurs. Canviem de tema, encara que també és un tema prou espinós, senyor alcalde, i és que ara es rasguen les vestidures, és que fa escassament uns pocs anys volien donar uns terrenos a una universitat catòlica. Estem parlant del Col·legi Internacional. Jo crec que les veus ja estan acallant-se, però encara hi ha algú que vol treure el cap dient que això és una aberració. Què pensa vostè? Bueno, pues yo ahí lo voy a explicar, me lo voy a explicar en una sala donde estaba toda la Federación de Veïns y todos los veïns y todo el mundo va a entender, porque es algo muy sencillo. Lo que pasa es que, como todo, tornem a decir lo que interesa y lo que no interesa. Había un edificio en Gandia, en el polígono del Codar, que es el edificio que utiliza el CSICOM, que está totalmente desconchat y caigent. No ho dic jo, que vaig en la ciutat, que ens costa un milió i pico per rehabilitar. I va haver una petició, diverses peticions de col·legis internacionals, que són col·legis que no té res que veure amb col·legis d'anglès, són col·legis molt específics i especials, on estan en diferents països i en diferents zones i es pot estudiar en un altre sistema que depèn del país d'origen del col·legi. I el que han fet és ni més ni menys que el que va fer el senyor Orengo a la Universitat Catòlica. Va agarrar els terrenos i les va donar a la Universitat Catòlica perquè farà una universitat, que seguim en ello. I nosaltres vam aplaudir i estem encantats. I el mateix que anem a fer nosaltres, que hem tret un solar dotacional darrere de l'Ajuntament,
per a que s'instal·li un col·legi de Gandia, i segurament pues, serà el col·legi que n'hi ha colindant, que serà Carmelites, el que ampliarà la seva línia de batxiller. I nosaltres encantats, tot això riquea. El que no entenc és estos senyors, bueno, pues, però sempre són els mateixos, sempre són els mateixos. El senyor del Bloc, el senyor més radical del Partit Socialista, és que no volen entendre-ho. Però bueno, serà una riquea per a Gandia que hi hagi un col·legi internacional que des de quasi Alacant fins al Cira no n'hi ha cap, i van a vindre xiquets de totes les comarques i persones que ens interessa. Pluralitat i obert, i que vinga tot el món a Gandia. Un col·legi internacional a una ciutat, ojalà ne vinga un altre, un col·legi alemà, un col·legi francès. Això li dona categoria a una zona, i això fa que s'instal·li gent d'altres països i d'altres zones que venen a viure a Gandia i que volen portar els seus fills a un col·legi internacional per si un dia es tornen al seu país i volen emportar el xiquet en el mateix sistema que està homologat en tot el món. I per tant, riquea, tot el món ho entès. Els del Bloc no van entendre-ho mai, mai. Ni els radicals del Partit Socialista, mai. Però sí que n'hi ha, i no vull donar més datos, n'hi ha pues, un concejal del Partit Socialista que el seu fill va al Liceu Francès. I, en fi, i jo no diré mai qui ni com, perquè jo no vaig entrar, però sí que n'hi ha gent que opta per aquesta opció. Per tant, me pareix un poc demagògic el que es parli i es faci així. Senyor Pina. Alcalde, voldria fer-li una pregunta un poc de títol personal, per dir-ho d'alguna forma. És a dir, vostè, alcalde, no cobra com a alcalde de Gandia. És a dir, vostè mos ix gratis als gandians. Però moltíssima gent, entonces, com a conseqüència d'això, es pregunta de què viu exactament l'alcalde de Gandia. I jo li demane, per favor, que m'ho expliqui a mi i a tots els que mos estan veient, però, a més, en total claritat. És a dir, sense rodeixos. Bueno, anem a veure. Avui mateixa, en un tuit de Mascarell, pregunta de què viu. Li ho vam explicar ja l'altre dia en un pleno. ¿Vale? Tot el món sap el problema que jo vaig tenir en Bankia. Bankia, pues, dels meus ahorros, tenia molts diners, pues, estic afectat com està afectat bueno, pues, molta gent en Espanya per les preferències subordinades. I a mi em va agarrar pues, varios milions d'euros en esta xua. I això està en pleit i està en concurs. Està a eixa empresa i estic jo perquè estan protegint el meu patrimoni i per tant tinc una activitat concursal. Activitat concursal que el jutge m'ha posat per a viure més de 8.000 euros, 9.000 i pico euros per a poder despesar. Però independentment d'això, són aquestes dues empreses. Jo tinc més empreses. Mira, vostè està ara en Argentina i en Uruguai. Jo tinc casa en Argentina i tinc casa en Uruguai. Tinc casa en el Rincón de l'Indio, una de les cases més boniques que n'hi ha a primera línia. I llavors, jo tinc el meu modus de vida que no té res que veure en l'Ajuntament de Gandia. O sigui, ni té res que veure en el que jo estic fent així. Jo tinc negocis en Xile, tinc negocis en Brasil, tinc negocis en altres països, tinc dos joint ventures en Xina. Llavors, vull dir-li que jo m'he dedicat en la meva vida professional al món de l'empresa. I entonces, bueno, però el Partit Socialista i en este cas el senyor Mascarell està, bueno, pues RQR intentant, jo no sé què és el que intenta. Té la meva declaració de la renta, té els meus béns declarats en l'Ajuntament de Gandia. Entonces, seguix, però per a què? Pues perquè per a ell, Arturo Torró, que l'ha enganxat Bankia, és un miserable, i a les persones que han enganxat Bankia són unes pobres persones. Per a mi, totes les persones que han enganxat Bankia, totes se mereixen el mateix respecte. Però el senyor Mascarell, bueno, pues intenta atacar-me, que no aconsegueix, perquè ningú, tot el món veu que jo tinc la meva vida i que, vamos, pense que la meva solvència, els meus fills tenen una vida molt digna i pense que no es falta de res, ni a la meva família, ni a ningú. Però és algo que tinc que suportar. Per això estava dient que tot això, que el Partit Socialista, jo mai diré ni de què viu el senyor Mascarell, ni me clavaré en la seva família, ni el senyor Orengo, ni ningú, perquè nosaltres estem així per a fer política. I entrar en temes personals me pareix lamentable, molt lamentable. I jo, per desgràcia, sóc un dels afectats de les subordinades de Bankia. Ell vaig a dir-li, sóc el més afectat d'Espanya, de les subordinades de Bankia. Entonces, bueno, pues jo tinc un xui en marxa contra Bankia i contra el Banc d'Espanya i estic segur que el guanyaré en 3 o 4 anys, i m'indemnitzaran en els diners que me corresponen. Igual que passarà en molts ciutadans que estan. Però si això li alegra i el fa feliç al senyor Mascarell, jo no me li desitge que no es veja en ell el que m'ha vist jo i la meva família.
Sempre m'he deixat un apunt, en el meu poble sap com es diu això? Enveja. Pense, no ho sé. Bé, canviem de tema, senyor alcalde, perquè pràcticament en la dècima part de lo que es gastava l'anterior govern en Fitur, en una edició, vostè ha portat, vostè i el seu govern, 40 o 50.000 estrangers a la nostra plaça. Bueno, això era una altra de les assignatures. Quan nosaltres entrarem en Gandia, que de quan en quan ven que se n'anaven a una fira, que se n'anaven, nosaltres enteníem que així s'havia fet alguna cosa de turisme internacional. Així no s'ha fet res de turisme internacional. Per primera vegada l'any passat en Fitur, este alcalde va firmar en turoperadors internacionals. Això què vol dir? Que nosaltres sí que hem firmat en un senyor que està en Anglaterra, o està en França, o està en Alemanya, i allí va vendre les agències de viatge d'allí que existeix un lloc que es diu Gandia. Això no s'ha fet mai. Nosaltres tenim ara 14 delegacions en el món, que no ens consta diners, simplement tenim que firmar i, evidentment, tenim que donar-los unes garanties de que quan vinguin i tal. I este any, per primera vegada, han vingut 1.000 alemans, han vingut austriacos, van a vindre holandesos, van a vindre francesos. Ara estem treballant en Moscú i anem a obrir una delegació. Quan dic obrir una delegació, no és que Gandia va tindre allí una delegació, sinó que signem en un tour operador que mos ven Gandia allí i li donem una sèrie de condicions. Entonces, en dos o tres anys ja li dic jo, bueno, no me n'hi ha que preguntar a la gent que estava de Creu Roja en les platges i a la gent dels bars que estan veient que arriben estrangers, però van arribar molt més estrangers. Per què? Perquè algú té que anar allí a dir-los existeix Gandia. Si vostè va a una agència de viatges i diu vull anar a passar unes vacacions a Espanya i vull anar a la zona de la Comunitat Valenciana, si aquells no tenen Gandia en l'ordenador no eixirà mai. Per primera vegada en la història des de l'any passat, per primera vegada, eix Gandia en un muntó de turoperadors especialistes en zones d'aigua, en deports aquàtics, especialistes en sol, en platja, en muntanya, i tot això farà que en 4 o 5 anys Gandia tinga una platja on té que haver diversitat. Este any anem a treballar molt l'italià, el turista italià. I bé, i anem a fer que Gandia, si tenim la millor playa d'Espanya, en aquest departament, no n'hi ha cap de playa que tinga l'arena que té aquesta. Per desgràcia han governat molts anys socialistes que la visió que tenen de turisme, bé, és la mateixa que tenia m'abuelo, m'entens? I bé, i així n'estem, però molt bé, molt bé. Senyor Vila. Bueno, alcalde, simplement fer-li una puntualització a el que acaba de dir. Gandia no només té la millor platja d'Espanya, jo penso que té la millor platja o de les millors platges del món, perquè mire que he viatjat i no n'ha vist ninguna com esta. Però, alcalde, jo voldria parlar-li d'un tema econòmic, és a dir, perquè la gent està molt fotuda econòmicament i moltíssima gent està sense empleo. Jo voldria que vostè explicara què és el que ha fet vostè i què més va fer vostè per ajudar els gandienses a que tinguin empleo, perquè la situació, alcalde, de moltíssimes famílies en Gandia és esperant. Jo voldria que vostè els donara un missatge d'ànimo a aquestes famílies i sobretot que els diga què pensa fer per ajudar-los a trobar treball. Bueno, nosaltres tenim el pla d'empleo més ambiciós que hi ha en la Comunitat Valenciana. De fet, tota la Comunitat Valenciana destina els mateixos diners que destina Gandia a l'empleo. O sigui, la Generalitat Valenciana destina 2,5 milions i l'Ajuntament de Gandia destina 2,5 milions. Este pla d'empleo ha donat una sèrie de llocs de treball importantíssim, però n'hi ha un dato que jo vull comentar-li a la gent que és fonamental, que és el paro de l'últim mes. En el paro de l'últim mes, nosaltres pugem en 200 i pico parats, però, ojo, pugem en un 4%, Benidorm puja en un 7%, Torrevella en un 9%, Cullera en un 15% i Benicàssim en un 8 o un 9%. És a dir, tots han pujat en el paro més que nosaltres. Per què? Perquè acaba la temporada d'estiu i estic parlant de ciutats igual que Gandia, en les mateixes condicions de platja, de turisme i tal. Clar, així n'hi ha dos components. Un és el component nacional, no jo diria jo nacional, hi ha un altre component que és l'europeu, que ara, gràcies a veure que la Merkel ha pactat i a veure si obri ja un poquet l'espita i ens dona un poquet d'oxigenó als europeus que ens està fent passar per un canut. La política de la Merkel és nefasta per al desenvolupament d'Europa. Per a Alemanya li va bé, però per a nosaltres ens va molt mal. Llavors, d'ahir té que despegar l'empleo. Però, ojo, quan l'empleo en Espanya despegue, Gandia serà la primera a naixir, perquè els seus indicadors estan contínuament donant unes pujades de paro per baix
de lo que està pujant la seva zona comparant les seues ciutats. I això és molt important. Això, evidentment, l'oposició no va veure-ho, ni vol veure-ho, ni li interessa veure-ho. Quan haurien de dir, hombre, m'alegre que Gandia ha crescut en paro menys que Benidorm, menys que Torrevella, menys que Benicassim. Per què? Pues perquè són els que ens podem comparar. Entonces, jo sempre dic que des d'ací se pot treballar per al paro moltíssim, i estem treballant. Estem reduint menys que les altres ciutats. Ara qui té que tirar és l'Estat. L'Estat té que començar a donar polítiques laborals que siguin correctes, té que començar a despegar l'economia, i la Merkel té que obrir l'espita, té que posar la màquina de diners en marxa, té que posar que els bancs comencen a donar, i Europa té que no ser el que és una faixa constrinyida ahí, i té que ensenyar-se d'Estats Units i d'altres, o de Brasil, i d'altres polítiques que fan, primer, tancar arancels, això és molt important, tancar fronteres i posar arancels, no tancar-les com a tancar Brasil o com a tancar Argentina, però sí que així no pot entrar producte de Xina com Pedro por su casa. Això no pot ser, perquè al final els fabricants espanyols no poden fabricar res. Això, junt amb les polítiques de Rajoy i les polítiques que està fent Gandia, jo li dic a la gent que estiguin tranquils, que si algú ix del forat, ix va a ser Gandia. Dit això, senyor alcalde, vaig a dir una paraula que no voldria que em malinterpretara, i és que vostè és una persona molt pesada, en l'aspecte de que si té que anar 300 vegades al dia a València va, o 400 a Madrid, vostè va per traure algo positiu per a la nostra ciutat. Però de vegades es troba en les portes tancades, i ara vaig a fer referència a l'hospital, que el senyor Moragues va dir que s'acabaria l'any que ve, però ara mos ix Iberdrola i diu que això és subestació, no la fa. Què pensem al respecte? Bueno, pues ara tendríem que posar-nos una altra vegada manos a l'obra i una altra vegada, com diu vostè, a ser pesats. I ara tindrem que anar per activa i per passiva, i la Generalitat ara té de donar el do de pecho. Si aquest hospital és fonamental, i jo estic segur que el conseller Moragues ha demostrat la seva sensibilitat i va seguir demostrant-la. Nosaltres estem en conversacions contínues en Iberdrola, evidentment n'hi ha problemes, però se buscaran solucions, perquè si no va deixar subestació anirà d'un altre lloc, però, vamos, ningú crec que pense que l'hospital per el tema elèctric no se va posar en marxa. Si no n'hi ha eixa serà un altre, i si no es farà el que es tinga que fer. Però tenim la gran sort de tindre el conseller Moragues en Gandia, que està molt sensibilitzat, que és de Gandia, i quan en Gandia te toca un conseller o un poble, doncs, bueno, per almenys tens una veu dins del Consell de la Generalitat, i estic segur que farem lo impossible, treballarem colze a colze per a poder traure aquest tema endavant. Senyor Pina. Jo voldria vostè què és i sobretot políticament com es defineix vostè. Per exemple, jo li diré que jo sóc un liberal a ultrança, és a dir, jo no crec en lo públic, sols crec en lo privat. Jo sóc laico, antieuropeu, valencianista, firme defensor de la unitat d'Espanya, i estic sempre enfrontat sense contemplacions en els nacionalistes. I per últim li diré que sóc un firme defensor de l'ensenyança trilingüe en majúscules, és a dir, que s'estudia en castellà, en anglès i en francès. Però m'agradaria que vostè, políticament parlant, es definira en tots aquests temes, alcalde. Bueno, vostè que ho té tot molt clar i molt definit, però a mi, primera, el de treure tots els sistemes, treure-los a empreses exteriors i que tenen empreses exteriors, això és clave. O sigui, ningú ajuntament avui pensa que pugui estar allà, bueno, doncs, portant tots els sistemes que hi ha en l'ajuntament, que són xarlits o tal. Llavors, quan més traguem fora de l'àmbit administratiu, molt millor, perquè s'ha demostrat que hi ha una major eficàcia, hi ha més flexibilitat, les administracions estan més encorsetades i, bueno, això comporta que pot haver més agilitat. Jo, per tant, ahir soc com vostè, soc liberal i entenc que deu treure's tot a empreses externes. Soc valencianista, però, a més, sense cap de fissura, o sigui, jo soc de l'himne, de la bandera, del valencià i de tot allò que aprovar les Corts Valencianes. També haig de dir-li, si demà les Corts Valencianes, per el motiu que siga, canviaren i digueren, en més de franja blava, serà franja color taronja, bueno, doncs tindrien que dir, m'agradava més la blava, però jo seguiré posant a la porta de ma casa la franja que me diga el que democràticament mani, cosa que estos no fan. I en quant a liberal, també ho he dit,
i no sé què més, espanyol, vamos, me sent que espanyol per damunt de tot. O sea, jo sóc valencià i espanyol, però me sent orgullosíssim de ser espanyol. I vaig a dir-li, estem perdent una gran oportunitat, i això sí que jo li demano a Rajoy que té que haver mà dura, no té que haver fissures. O sigui, així som tots espanyols perquè així està la Constitució i així s'ha votat. I no ha votat una comunitat o una altra, han votat tots en Espanya i han decidit quin és el camí. I estem oblidant-nos que en Estats Units l'espanyol està creixent moltíssim, l'idioma, que tenim un mercat latinoamericà molt gran, que els xinos estan ensenyant-se com a segon idioma l'espanyol, i tenim un mercat, i ara estar fent el tonto i divagant, i a veure si ara parla això i si així n'hi ha allà, així n'hi ha un idioma fonamental que és l'espanyol, després estan els idiomes de cada una de les seues autonomies perquè tenen que practicar-los, però no ens oblidem que n'hi ha idiomes internacionals com l'anglès i l'espanyol, claves per a que la economia despegue, per a que la cultura despegue, i després, evidentment, respectar el que és català, gallego, basc i valencià, però no ens confundim que n'hi ha algo molt important, que és un país que es diu Espanya i que l'han fet entre tots i que cada un dels que estem així ens sentim orgullosos, jo per lo menos, de ser espanyol. I aquell que renega de la seva terra i renega del seu país, per a mi, diu poc al seu favor. Senyor alcalde, ens queden escassament 2 minuts, conseqüentment li demane, per favor, que en menys de 10 paraules en definisca a la gent o a les entitats que vaig a anomenar-li. Alfonso Rus. Un fenómeno. Si no existiera, habría que inventarlo. L'únic tío que n'hi ha en la comunitat valenciana que, avui per avui, és capaç de mantenir una economia, pagar a 30 dies, jo diria que antes de 30 dies, i que ha demostrat com se fan les coses. Carles Ripollo. Una gran senadora, una enamorada de Gandia, una persona que jo li dic molt i ella a mi, con lo qual tenim una simbiosi perfecta i és un apoyo ara mateixa en el Senat i així és un orgull per a, com a ciutadà de Gandia, tindre una senadora com Carles Ripoll. Josep Miquel Moya. Josep Miquel Moya, lo millor que tenia el bloc. Se n'ha anat Josep Miquel i el bloc ja no és el que era. Tenia una fissura ideològica, més que Josep Miquel era, al millor, més del bloc que els que estan avui, però era un tio recte, serio, i el que te tenia que dir te ho dia en paraules escuetes, però així sí que coia. José Manuel Orengo. José Manuel Orengo, pues mire, jo pensé que, jo el diria com un exalcalde de Gandia, que ha fet el que ha pogut, però que avui hauria pensar-se molt, molt quin és el seu paper i si vol eixir per la porta gran encara, per lo poc que li quede per la porta gran, jo d'ell me replanteixaria les formes. Fernando Mut. Fernando Mut ha sigut un error per a Gandia, un grave error per a Gandia, ha sigut un pago que ha tingut que fer el govern socialista, que mos així moscar, i algun dia direm que ens han costat les fantasies d'este senyor, que, bueno, per desgràcia, estan en factures, han pagat els ciutadans, i un senyor que ni viu en Gandia, ni estiu en Gandia, ni té res que veure en Gandia. Ximo Puig. Ximo Puig, nada, el passat totalment, i recem que no entren a la Generalitat Valenciana, Antoni Miró. Antoni Miró, doncs un oportunista, que s'ha donat a Gandia, li ha vingut bé tota la publicitat, i un catalanista de pro, i una persona doncs, que ara suposa que en les ciutats que governa el bloc i el Partit Socialista farà negoci perquè ha sigut al final bueno, doncs el defensor de no sé què. M'entens? Però bé, tot el meu respecte, un tio molt simpàtic, ens ho passarem molt bé, ens ferem 2 botetes de vinc que estàvem allí i era una altra persona. Quan eixirem, després han vist la segon cara, però jo penso que està venent escultures en vez d'estar pensant en altres temes. I per a finalitzar, Pluja Teatre. Pluja Teatre, un error grave, garrafal, el que estan cometent d'atacant, perquè ells han tingut una gran oportunitat. Jo, ells han sigut, si jo es definira, diria, el gran beneficiat d'esta ciutat, uns teatreros, per el tema del teatre, uns bons teatreros. La primera obra que vaig veure jo en ma vida, jo feia teatre, era d'ells, era Sang en Ceba, i jo penso que uns oportunistes s'han aprofitat del govern socialista, el govern socialista s'ha aprofitat d'ells, i deurien haver cuidat més les formes i els diners, que costaven molts diners per a aquesta ciutat. Alcalde, moltíssimes gràcies. Bona nit. Moltes gràcies a vosaltres, sempre. Senyor Pina, bona nit, gràcies.
Bona nit, ja ha sigut un autèntic plaer passar este ratet amb vosaltres, sobretot en l'alcalde de Gandia, per supòs que era la primera vegada que ens visitava. Alcalde, un fort abraç des de l'Argentina i fins la propera vegada que ens tornem a veure. Gràcies, bona nit. I com sempre bona diguem, nit. Vostès són els que tenen l'última paraula. Moltes gràcies, bona nit. Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del Grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente.